Avui des de l'aeroport del Prat us donem la benvinguda al Baix Llobregat. Nosaltres no ens movem amb avió, sinó amb el cotxe elèctric i us portarem des del delta del Llobregat fins als peus de Montserrat. Després de recórrer centenars de quilòmetres, el Llobregat arriba a la seva desembocadura i li dona nom a una comarca formada per platges, però també per muntanyes. I això acostuma a traduir-se en desigualtats climàtiques i en curiosos microclimes. Poseu-vos còmodes, que comencem el viatge. El Baix Llobregat és una comarca litoral i prelitoral de l'àrea metropolitana de Barcelona amb una peculiar forma triangular. La part de la base està formada pel delta del Llobregat i la plana al·luvial, on es concentra la major part de la població i és el punt de transició entre el massís del Garraf i Collserola. A mesura que ens endinsem cap al prelitoral, seguint el curs del Llobregat, el terreny guanya alçada amb les serres de l'Ordal a l'oest, actuant de frontera amb l'Alt Penedès, i culminant amb Montserrat, el sostre de la comarca situat al nord. Tenim un clima mediterrani i litoral gràcies a la presència del mar, que fa que la temperatura aquí a la comarca sigui suau i uniforme. De fet, aquí també al mar es forma un altre element impressionant, com són les mànegues marines. Tenim al telèfon a l'Alan Alguacil, meteoròleg de la comarca, que ens ho explica. Hola, Alan. Hola, Cíntia. Doncs sí, les mànegues marines són un fenomen característic del Baix Llobregat. Acostumen a produir-se entre els mesos de primavera i d'estiu i, com el seu propi nom indica, doncs, són unes mànegues que es produeixen dins del mar, tot i que de vegades poden tocar terra. Tenen una forma d'embut i una estructura que pot recordar a la d'un tornado. Algunes mànegues, però, tenen un diàmetre tan petit que s'anomenen cordes. Ens allunyem de la humitat marítima i de la caloreta de la resta de comarca i ens trobem a Begues, el microclima més fred del Baix Llobregat, que destaca sobretot per la seva suavitat a l'estiu i pel fred rigorós a l'hivern amb glaçades freqüents. L'explicació del singular microclima de Begues és que es troba al bell mig de les muntanyes de l'Ordal i del massís del Garraf. Una plana a 400 metres sobre el nivell del mar, protegida dels vents, quan la resta de la comarca tan sols es troba entre els 0 a 150 metres. En conjunt, però, tota la comarca té una temperatura molt suau i uniforme. La proximitat al mar fa que hi hagi humitat responsable que els estius siguin xafogosos a la costa. Tot i això, trobem els punts més càlids a l'interior. Martorell i Olesa de Montserrat registren mitjanes en aquesta estació de 30 graus. Seguim pujant Llobregat cap amunt i, com veieu, en aquesta comarca l'aigua és un element molt important. No és per això per la pluja, ja que és escassa, tot i que plou més a les faldes del Montseny que a la costa. Els mesos d'agost a octubre, els aiguats afecten sobretot el delta, mentre que a la primavera i l'estiu les tempestes es formen a Montserrat i se'n van fins a Martorell. La vegetació és escassa i espontània per diversos factors, com la proximitat al mar, els pocs dies de pluja anual i la pressió de l'ésser humà sobre la natura. Tot plegat ens deixa els clàssics boscos mediterranis de pi blanc i alzines amb marfull. I ens acomiadem amb els últims rajos de sol que impacten contra el campanar de l'Ermita de la Salut de Collbató, darrere seu l'esquerpa vessant de Montserrat, que és el símbol del Baix Llobregat, o també anomenat del Montserratí. Nosaltres hem començat al delta del Llobregat, hem recorregut tota la comarca i acabem aquí, als peus de Montserrat. Amb aquestes magnífiques vistes, us esperem a la propera.